Què passaria si no es fessin les festes populars? Què passaria si la sardana no existís? I si no hi haguessin els gegants? Totes aquestes preguntes i més van ser les que es van respondre a l'espectacle Tina la sardana, Pere Flaix té la titella, a càrrec de Vini Xifrat el passat dissabte 17 d'agost a la plaça de l'Església. Hem escrit un guió que té a veure amb la sardana, té a veure amb la reivindicació de la festa popular, i bé, el que hem fet és escriure una paròdia per titelles que ja teníem, per al reporter en Pere Flaix de Teletitella, que visita Can Puigcinelli, que és un poble on s'està preparant una gran festa. I bé, a partir d'aquí, tota la trama, hi ha algú que no vol la festa, la gent del poble s'uneix en una gran sardana i recuperen els elements de la festa i així poden fer la festa. M'agrada que em faci aquesta pregunta, senyor... vostè és en Pere Flaix, de Telesalut, caram. Miri, senyor Pere. S'ha comptat amb la col·laboració d'en Lluís Petra, que ha composat una sardana expressament per l'espectacle de Titelles. Biel Porcel explica que és un espectacle per reivindicar el valor de la unió, de la cooperació i de la festa popular, perquè, segons ell, sense la gent no hi ha festa. Entenem la sardana com a part de la festa popular, de la festa arrelada en la gent, de la festa com a participació de tothom, com a unió, com a nexe, com a víncul dels convilatans. I entenem la sardana com una representació simbòlica de la cooperació entre la gent, d'anar tots a una, de moure'ns tots a una, de treballar tots a una per aconseguir que les coses vagin endavant. L'espectacle va fer aparèixer al Teatret de Titelles alguns elements significatius de la festa major d'Arenys de Munt, com són els seus gegants, en Martí i la Remei. Passi. Sisplau, una pregunta. Sí, digui'm. Què està fent amb aquests gegants? Els estic plantant.